Mirada posada dels republicans al rebuig de l'alcalde socialista Josep Fèlix Ballesteros i, per tant, de l'Ajuntament de Tarragona al referèndum d'aquest diumenge convocat per la Generalitat. El míting central de campanya d'Esquerra al Camp de Tarragona omplia aquest dilluns l'esplanada del Camp de Mar de la ciutat a més de 800 persones cridades en defensa de la República i, per tant, a favor del sí a les urnes al 1 d'octubre. El portaveu republicà al consistori, Pau Ricomà, parlava de la indignació dels tarragonins per la postura del seu ajuntament i per això assegura que la reacció estarà a l'alçada de les circumstàncies. Les elites fracassades d'aquesta ciutat ens volen com un poble reclòs amb nosaltres mateixos, malfiats, covards i amb poca empenta. Però aquests dies hem descobert la nostra força i aquesta força serà la palanca per canviar la ciutat. Estem farts de la Tarragona paralitzada, que camina amb el fre de mà posat. La volem com som naltros, oberts, decidits, valents i orgullosos, solidaris i veritablement demòcrates. Referència indirecta també del conseller de Salut, Toni Comín, a la postura dels socialistes, comparada, diu, amb el misteri de la Santíssima Trinitat. Que algú a Catalunya avui sigui d'esquerres i després de tot el que ha plogut, després del que ha passat amb l'Estatut del Pasqual Maragall, amb tots aquells que venien del federalisme, no s'aposti per la independència si ets d'esquerres, com es pot ser avui d'esquerres i no ser independentista? Jo crec que, de veritat, és més difícil entendre això que el misteri de la Santíssima Trinitat. A l'acte hi van assistir els principals alcaldes republicans del territori, com el de Torredembarra o el de Montblanc.